52 migrants han accedit a Ceuta dins d'una furgoneta després que el conductor ha passat a gran velocitat per la frontera del Tarajal. La Guàrdia Civil ha detingut el conductor i passarà a disposició judicial en les pròximes hores, acusat d'un presumpte delicte contra els drets de ciutadans estrangers, així com d'atemptat contra l'autoritat. Els 52 migrants, majoritàriament d'origen subsaharià, han estat traslladats al Centre d'Estada Temporal d'Immigrants i entre ells s'inclouen 34 homes, 16 dones i 2 nins, un de 6 anys i un altre de només 5 mesos. 4 dels migrants han hagut de ser traslladats a l'hospital.